Jo ja sospitava que res podia fer. No, no es pot intermediar en la vivència d'un altre, perquè acaba sent de ningú. No puc parlar en nom teu si tu tens veu. No, no puc portar el teu encàrrec si tu tens mans i cames, perquè l'impacte de la resposta caurà primer sobre mi i arribarà a tu diluït. Sí, si vols veure la deessa, t'hauràs de desplaçar fins la seva cambra fosca, tocada de lluna, de guerra, de sanació i, sobretot, de màgia. Només llavors, només allà, la felina roncarà com Bastet o bramarà com Sekhmet exclusivament per tu. Em va costar 2 viatges i una conversa entendre que només som portadors del nostre destí, que ningú pot viure l'experiència d'un altre, que cada vida, cada prec, cada anhel, cada desig, cada pas, cada respir és personal i intransferible. I tot i així, li vaig transmetre el teu missatge. No fos cas que